Bueno, se llama Oriol, ja s'ho has presentat, no? Sí. Tothom sabem qui és. Molt de la fe, Josep. Això és, penso que la gent es pensa que com jo no estic boig, jo no tinc anar aquí per res. És el que crec que pensa la gent. Cap problema. Doncs en primer lloc, donar les gràcies al Josep, donar les gràcies també a l'associació OCAT Activa pel fet de poder haver convocat aquesta conferència. Quants d'aquí us heu sentit estressats o estressades aquests últims mesos de l'any, o almenys amb més tensió de lo habitual? Quants d'aquí voleu evitar aquests últims mesos que ens queden de l'any sentir-vos estressats o estressades? Ens en queden 3 de mesos, però almenys no viure molt estressats. Qui li agradaria no viure tan estressats aquests 3 mesos que ens queden? Tant si heu respost que sí en la primera ocasió com sí en la segona, esteu en el lloc indicat. Soc el doctor Oriol Lugo, doctor en psicologia, i aquesta és la conferència sobre prevenció en salut mental en el dia a dia. Llavors, abans de res, m'agradaria també donar-vos les gràcies per estar aquí presents, perquè al final, una tarda d'un dijous, doncs podem tenir molts plans, podem fer moltes activitats, però el fet que estigueu aquí sentats escoltant-me sobre prevenció, crec que també diu molt de vosaltres, de que voleu també fer canvis, que voleu també millorar les vostres vides i també la vida d'aquells que més estimeu. Així que un aplaudiment per tots i totes. Per la meva part, fer el màxim possible i també donar-vos respostes a totes aquelles inquietuds que tingueu. Aquesta gravació està sent ara mateix doncs, enregistrada, per tant, si hi ha dubtes i preguntes, això ho podem fer o en el moment, però sapiguem que no hem de dir noms i cognoms per no identificar les persones, al final estem en una zona coneguda, i segona, si hi ha preguntes o dubtes que són més privats, podem fer-ho també més endavant. Què veurem? Treballarem en 3 blocs justament d'aquesta xerrada. El primer bloc consisteix en factors de risc, descobrir quins són aquells elements que ens poden empitjorar la nostra qualitat de vida o la de la gent que estimem. El segon bloc consisteix, sobretot, en com poder fer amb eines i estratègies una bona gestió de les emocions, com poder treballar amb tècniques que ens ajudin també a que no arribem a aquests extrems o a aquestes situacions més crítiques. I el tercer bloc és com poder incorporar creences per cuidar-nos, creences per poder tenir prioritats o prioritzar-nos i així també doncs, que ens ajudin a tenir una millor qualitat de vida. Però abans de començar, qui sóc jo per estar aquí sentat davant de vosaltres i explicar-vos sobre prevenció en salut mental? Doncs sóc doctor en psicologia, porto més de 13 anys treballant com a psicòleg, he vist més de 1.000 persones, tant de forma directa com de forma indirecta, que es diu ràpid, això de 1.000 persones, 1.000 casos o 1.000 persones amb les que hem acompanyat, tant per mi com el meu equip. A més, també som els cofundadors de All Institute. All Institute és una empresa que gestiona centres de psicologia. Tenim aquí un centre, justament al centre de Masnou, i a l'altra punta, que està a la zona del Bellresguard, i a més, un altre centre a Barcelona. I ens vam donar compte, l'Anna i jo, l'Anna és la meva sòcia i dona, que justament el gran tema o el gran element amb la salut mental és que no es fa suficient prevenció, no es fa psicoeducació, no ens ensenyen a com poder doncs, gestionar l'estrès, a com poder gestionar el dia a dia, els problemes, els conflictes, i el resultat quin és? Que ara mateix a Espanya, a Catalunya, tenim un dels índexs d'empitjorament de salut mental més elevats de tota Europa. És a dir, que estem molt pitjor del que podríem arribar doncs, a trobar-nos si poséssim més èmfasi en l'educació de les emocions. Per tant, la idea és començar aquest camí o aquest projecte d'aprendre més a com cuidar-nos. Sí? Estem disposats a cuidar-nos més? Sí? Fantàstic. Doncs comencem. I vull compartir-vos una petita anècdota, una petita història, que explicava un antic directiu de Coca-Cola. Hi havia un antic directiu de Coca-Cola que es deia Brian Dyson, que hi explicava que la vida era com fer malabars. Quants aquí heu fet alguna vegada malabars? O almenys intentat de fer malabars? Sí? 3 pilotes? Algú ha fet 3 pilotes alguna vegada? S'acaben en 3 cap. No, quasi, no? Dos, no? Sí. Doncs fixeu-vos, ell deia que la vida era fer malabars amb 5 pilotes. No amb una, no amb dos, no amb 3, amb 5 pilotes. Llavors, quines eren aquelles pilotes? Justament parlava d'una primera pilota, que era la pilota de la feina. Quina és aquesta esfera? Doncs l'esfera que correspon a tot el que té a veure amb el món laboral. Els teus companys, les teves companyes, els clients, el teu jefe, jefa, coordinadors, coordinadores... I és una àrea més que tenim a la vida. La segona és la família. Doncs si tinc una esposa, marit, fills, nebots, germans, pares, tiets... Tot el que és el teu nucli familiar. La tercera són els amics, les amistats. Si tenim algun grup, una colla, aquí jo crec que l'associació també és un bon entorn, no? Associació d'OCAT Activa per crear amistats, per crear també aquests vincles, llavors és una forma també de crear aquestes relacions o vinculacions. La quarta serien els hobbies i les passions, aquelles coses que ens agrada fer, doncs potser hi ha algú d'aquí que li agrada doncs, llegir, o li agrada anar al cinema, o li agrada potser anar a la muntanya, o fer esport, o caminar. I finalment, l'última, però no per això menys important, que és la pilota de la salut. Salut mental,
nivell també física, del cos, emocional i també espiritual. I totes les pilotes són de goma, de cautxo, a excepció d'una única pilota. Sabeu quina és la pilota que és diferent? Quina diríeu que és la que és totalment diferent? La de la salut. La de la salut, molt bé. Un aplaudiment per la companya. Molt bé. Totes són de cautxo, llavors anem fent malabars, no? I d'alguna manera, doncs, si són de cautxo, si són de goma, si jo un dia doncs, tinc un mal dia amb el meu cap o coordinador o coordinadora o companya o companya, boing, rebota i no passa res. Potser un dia m'enfado amb el marit. Ostres, avui el meu marit no ha fet les coses que li havia dit. O al revés, no? La meva dona ha fet no sé què. Què passa? Boing, rebota, no? I no té per què acabar en divorci, no? No té per què ser algo greu. O potser un dia ens enfadem amb un amic. Ostres! Tenim un amic que ens havia d'ajudar a fer una mudança i aquest amic doncs, no ens ajuda, no? O ens discutim. Bé, rebota i no passa res. Amb els hobbies el mateix, no? Potser un dia doncs, plou i no podem anar a fer excursions o senderisme o el que ens agradi. Però la pilota que hem dit que és diferent, quina era la que era diferent? Us recordeu quina era la pilota diferent? Mental, salut. La de la salut, exacte. Salut en tots els sentits. És de vidre, de cristall. I què li passa a la pilota quan és de vidre i cau al terra? Què dieu que passa? Trenca. Es trenca o també una cosa que és pitjor. S'esquerda. S'esquerda, exacte. Comencen a crear-se petites línies fines de fissures. I potser tu no et dones compte i aquesta pilota es va trencant, no? Mica en mica, no s'ha trencat de cop, però es va esquerdar. Quin és el problema? Com bé deia el company, si es va esquerdant, potser hi ha un dia en què li donem un copet molt petitet, poing, i la pilota explota. Potser no ha sigut un gran cop. A vegades sí, la vida ens ha posat a vegades proves. Potser en algun moment de les nostres vides hem tingut accidents, hem tingut morts de familiars, hem tingut potser acomiadaments de feina, coses greus, no? I que ens han afectat a la salut. Però amb el tema també de que es va esquerdant, potser són un cúmul de cosetes i arriba un dia en què hi ha un copet que fa que exploti. És com el got que vessa per una goteta. Quan tenim un got que està totalment ple, heu fet alguna vegada l'experiment, allò de quan potser érem més joves, no? De posar el got al màxim, no? Per veure, i cau una gota, què li passa al got? Vessa. Es vessa, no? Llavors, el problema quin és? El problema és el got? Qui creu que el problema és el got? Qui creu que el problema és de la gota que fa vessar el got? Qui creu que el problema és el got i la gota? Vull dir que està massa ple. En realitat, és tots aquests elements que fan que es vessi el got. Llavors, la nostra salut mental, física, emocional i espiritual és el resultat també de tot el que hem anat visquent i hem anat acumulant. Per tant, la idea és com començar a prevenir. La solució? Poder començar també a identificar aquests factors de risc que ens poden perjudicar. Llavors, ara la idea és que ens posem tots el barret de Sherlock Holmes o la màquina d'escriure de la Fletcher. Us recordeu aquella sèrie fa molts anys, que deia s'ha escrit un crim, us sona? Hi havia una dona gran que escrivia màquina. I us heu fixat també que aquella sèrie sempre la dona, quan anava a una festa o una trobada social, sempre hi havia algú que moria? Jo crec que el problema era la dona, perquè sempre que apareixia la Fletcher deia ui, va morir alguien, no? I llavors potser la culpable era la Fletcher. Doncs ens posem tots el barret aquest de Sherlock Holmes o la màquina d'escriure de la Fletcher i la idea és estar atents, és a dir, poder començar a veure elements que d'altres formes potser no veuríem. El primer d'ells, un dels elements de factor de risc número 1, és la soledat. I la soledat no vol dir la soledat voluntària de, ostres, a mi em ve de gust avui a tarda quedar-me al sofà i que ningú em digui res, o em ve de gust fer un passeig sol per la muntanya o per la platja, sinó és, jo voldria estar amb algú, però no tinc ningú, o no trobo ningú, o em sento realment sol. Perquè aquí la diferència és entre el fet d'estar i sentir-se. Hi ha una diferència, no?, entre estar i sentir-se. Quantes vegades hem estat, potser, envoltats de persones, a una festa, a una reunió, però ens hem sentit sols alguna vegada? Us ha passat en alguna ocasió? I a vegades aquesta soledat és pitjor. I en canvi, hem estat alguna ocasió en què no hi havia ningú, però no em sentia sol. Estava a la meva bola, estava doncs, al meu ritme i estava bé. Per tant, el gran problema és la soledat involuntària. Ara l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ens està dient que la gran epidèmia del segle XXI no serà un altre virus, esperem que no vingui ningú més, ja en tingut prou de virus, no serà un bacteri, no serà tampoc cap mena d'enfermetat, sinó serà, ho podeu endevinar? La soledat. Cada cop tenim més gent que va creixent, que va envellint i que són gent que no troben cercles o entorns en el que puguin sentir acompanyats. Però no només és la gent gran, també estem veient que això està passant amb la joventut. Tenim molts joves que, per exemple, en consulta ens diuen avui he quedat, un divendres o un dissabte, avui he quedat, ah, molt bé, i què aneu a fer? No, estaré a casa. Ah, però a casa?
Sí, vindrà els amics a casa? No, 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 estaré jugant. Ah, però estaràs jugant amb els amics? O no, o estaré jugant i em connectaré amb algunes persones. Ostres, això també ens indica que comencem a veure també joves que s'aïllen. Aquest aïllament és perjudicial. Això és el que també ens ha passat durant la pandèmia, que molta gent s'ha trobat molt sola, s'ha sentit molt sola, i això també ha generat molts perjudicis. Penseu que l'OMS diu que el fet de sentir-se sol equival, com a factor de risc, a com si fuméssim 2 paquets de cigarretes al dia. Déu-n'hi-do, eh? Per tant, és molt perjudicial, perquè el fet de sentir-nos sol el que fa també és que entrem en fases o en estadis d'apatia, de desmotivació, de tristesa, és a dir, que entrem en una fase en què ens anem apagant. I això pot derivar en altres trastorns mentals. Sector factor de risc per començar a observar i començar a detectar. Quan veiem canvis d'humor. Canvis d'humor en el sentit de que podem estar potser una temporada més animats, més tristos, però de forma notòria. No vol dir que un dia estic més content i l'altre dia estic més trist, sinó que molt content, molt trist. O quan veiem que hi ha emocions o estats que es mantenen al temps. Ostres, porto una temporada que estic trist. I aquesta tristesa és com que no se me'n va. No sé si alguna vegada heu vist en algun familiar o algun amic que hagi pogut tenir un estat de tristesa i no li surt aquesta tristesa. Doncs això també és un factor de risc, perquè aquesta emoció està anclada, està gravada, no es mou. Al final les emocions venen del llatí, la paraula emovere, que és energia en moviment. És a dir, que les emocions s'han de moure. Si tu tens la tristesa i aquesta tristesa està anclada o està totalment gravada i no s'acaba de moure, això tenim un problema, vol dir que ho aniràs arrossegant. Per tant, això també és un factor de risc. Penseu que són aquests espirals de negativitat. Un comença un dia que no vol aixecar-se del llit, no vol vestir-se, no vol dutxar-se, no vol sortir, no vol quedar. I què passa llavors? Què creieu que passa quan entrem en aquest tipus de dinàmiques? Que el dia següent, què? Passa el mateix. Passa el mateix. I el dia següent del següent, llavors entrem en possibles trastorns mentals. Depressió, ansietat, fòbies, etc. Per tant, la idea és, compte, aquí hi ha un element que pot ser que hi hagi un factor de risc. Per tant, hem de començar a rascar. Quins factors de risc també tenim? Un tercer element seria conductes de compensació. Què són conductes de compensació? Hi ha molta gent que, per exemple, quan està més de bajón, que diríem que està més apàtic, més trist, desil·lusionat, desmotivat, compra online. Ara està molt de moda, no? Les compres impulsives online. Hi ha gent que et diu, mira, Oriol, jo quan estic trist o apagat o desmotivat, jo vaig a la web i compro roba, compro bossos, compro sabates, compro videojocs, compro el que sigui. Què està fent aquesta persona? Està tapant una emoció. Té una emoció, té un sentiment, hi ha algú que no va bé i ho tapa així. Quanta gent, per exemple, fa abús de substàncies? Des de, per exemple, l'alcohol, el tabac, el cannabis o altres. Penseu que la substància o la droga més comercialitzada i també més danyina, realment, aquí en Espanya, és l'alcohol. L'alcohol i el tabac. Però què passa? Que a nivell social no ho veiem com a drogues. Ara cada cop més sí, però la realitat és que si tu li preguntes a algú, digue'm noms de drogues, és estrany, no, que algú et digui l'alcohol o el tabac? Si jo us dic, digueu-me noms de drogues, ostres, la cannabis, les pastilles, la cocaïna, l'heroïna, no? Però és rar que algú digui el tabac i l'alcohol. Per què? Perquè ho tenim aquí gravat. Les pel·lícules, les sèries, fixeu-vos, quan algú està veient una pel·lícula, us agraden les pel·lícules així com de detectius o de misteri o de thrillers? Hi ha algú d'aquí que li agrada aquest tipus de sèries o pel·lícules policiaques? Sí? Quan algú està trist o li passa alguna cosa, on va? Al bar. I què farà al bar? Beure i fumar. I beure i fumar. Tristesa o apatia igual a bar. Fumar i beure, o beure i fumar. No veus ningú que digui, ostres, estic trist, me'n vaig a passejar i a respirar aire pur. Oi que no? Oi que això no surt de les sèries? Fixeu-vos, perquè tenim aquí gravat que això són les formes de poder resoldre els problemes. I llavors ens porta a que hi hagi una societat de joves que aprenen que la seva solució per als problemes és l'alcohol i el tabac, quan realment sabem que l'alcohol és un depressor del sistema nerviós, per tant, ens deprimeix més i que ens dona una petita part de motivació al principi, com una mica de pujança, però després ens enfonsa. I el tabac ja sabeu, no sé si hi ha algú de sala que sigui fumador o exfumador, al final el tabac enganxa. Que diem, ostres, ja sabem que el tabac enganxa i encara tenim joves que estan fumant. Que dius, ostres, podrien ja fer un canvi de xip, no? Ja sabem que el tabac acaba generant perjudicis. Per tant, conductes compensatòries, sabem que estem tapant aquest tipus d'elements. Un quart element, quan perdem la gana o mengem en excés, també és un excés, és una conducta de compensació. Quanta gent a vegades quan està en problemes, què fa? Menja, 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 menja. O, al contrari, se't tanca l'estómac.
Heu d'aquí ha pogut veure algú que li hagi passat això? De sentir que havia de menjar molt no, o se tancava l'estómac? Per què? Perquè el teu cos entra en aquesta fase de supervivència. Hi ha gent també que, per exemple, no dorm. Quan estàs amb problemes o amb tensions, no dorms, o dorms menys, o et despertes a mitjanit. Què t'està dient al final? Que hi ha alguna cosa que no va bé. També podríem dir que les relacions són un reflexe de com ens sentim. A vegades hi ha relacions que també ens poden arribar a perjudicar. Hi ha amics i amigues que quan tu tens una situació d'un problema, ostres, vas a aquell amic i t'ajuda. Però segur que també teniu, o coneixeu, amics i familiars que quan tens un problema, ostres, t'acaben d'enfonsar més. En lloc d'animar-te, posen el dit a la llaga, no? Sí? Això també ho heu experimentat alguna vegada. Per tant, també el fet de vincular-nos a vegades amb certes persones es pot també arribar doncs, a causa perjudici. Això és algun dels indicadors. Llavors, la idea és no que ens convertim en psicòlegs o en terapeutes, perquè no hem d'arribar a aquest extrem, però sí començar a veure amb uns altres ulls. És com veure que hi ha elements que no van bé, que es repeteixen. Els patrons, famosos patrons. Quants aquí heu fet alguna cosa de costura alguna vegada? Les costures, hi ha patrons, la roba té patrons. Per exemple, aquí l'acompanya, podem veure que hi ha en la roba un patró. No? Veiem una mena com de sanefa, no? La part de la seva blusa, la seva camisa, en la que hi ha un element que es repeteix. Això en psicologia és el mateix. Quan tu repeteixes un patró, és una forma de veure que hi ha un element que estàs fent cada dia. Si us pregunto, cada matí, amb quin peu us lleveu del cos? Amb quin peu sortiu del llit? El dret o l'esquerra? Penseu. Quan esteu sentats, ara esteu sentats amb la cadira, quan us aixequeu, començareu a caminar, no? No us quedeu estàtics, us començareu a aixecar. Quan comenceu a moure-us, amb quin peu començareu la marxa? Sempre és el mateix. És un bon experiment, eh? Després, quan us aixequeu, direu, amb quin començo? Si aquí hi hagués un objecte, una pilota, i volguéssiu xutar-lo, aquest objecte, aquesta pilota, en quin peu el xutaríeu? I normalment les tres respostes acostumen a ser el mateix peu. Què vol dir això? Que som éssers d'hàbits. Això ho deia ja Aristòtil. El ser ésser humà és un ésser de rutines, d'hàbits. Per tant, la idea és que si no som conscients d'aquest patró que tenim, és una cosa que anirem repetint. Penseu que cada dia tenim entre 80.000 i 90.000 pensaments. Que dius, ostres, Oriol, qui els ha comptat, no, aquests pensaments? No sabia que en tenia tants, aproximadament. I d'aquests pensaments, sabeu que entre el 70 i el 90 són els mateixos que el dia anterior? Per tant, què vol dir? Que estem sempre amb una mentalitat bastant igual. A menys que hi hagi algú que ens faci sortir d'aquest patró. És com sortir d'aquesta línia. Algú d'aquí s'ha muntat alguna vegada en alguna carrossa? Saps aquests tipus de carrosses que hi ha a Sevilla o a Màlaga, que van amb els cavalls? Si us hi fixeu, els cavalls què porten? Què és això que porten? Orejeres. Les orejeres, no? Els protectors, no? I per què ho fan això? Perquè no es distreguin. Perquè no es distreguin, perquè segueixin el patró, la rutina. I això és el que ens passa a les persones. Repetim dies, repetim accions, repetim conductes, fins que hi ha algo que ens fa despertar. Què és això que ens fa despertar? Poden ser moltes coses. A vegades poden ser malalties, a vegades poden ser crisis, a vegades poden ser conflictes. L'important és que no arribem a despertar per algo molt greu, sinó que puguem descobrir-ho abans, no? El que estem dient ara de fer d'inspectors o d'investigadors, abans que passi alguna d'aquestes desgràcies. Jo explico moltes vegades que tenia un antic amic, i ara entendreu per què és un antic amic, que tenia un cotxe molt, molt, molt vell. Un cotxe que, ostres, jo pensava que aquest cotxe que també anava com a pedals. Sabeu aquells dibuixos dels picapiedra que anaven allà amb els peus? Pues un cotxe molt antic. I una vegada que anava de copilot, es veu que li sortia en el panell lluminós una senyal. La senyal de falta d'oli. I vaig dir, que falta oli en el cotxe. I això és important, no? Alguna vegada us ha sortit aquesta senyal de falta d'oli en el cotxe? Sí, no? Sabeu què va fer el meu amic, bueno, ex-amic? Diu, això ho arreglo fàcil. Va obrir la part d'on hi ha la guantera i va treure la cinta americana. I va fer... Va tapar el quadre lluminós i ja... Problema resuelto. Jo, ostres, jo crec que això no funciona així, eh? Vaig dir, mira, saps què? Jo em baixo del cotxe i ja segueixes tu. I a cap d'unes setmanes em truca per telèfon, òbviament aquest antic amic, i em diu, Oriol, no saps què m'ha passat? I jo, a veure, sorprèn-me, no? Perquè algú que és capaç de fer això és capaç de fer moltes altres coses. L'altre dia anava conduint i de cop i volta el cotxe s'empara i comença a sortir una de fum, i fum, i fum, i fum, i ostres. Sabeu què va fer l'home? Què va fer? Va cremar el motor, no? Llavors, això que sembla una animalada, que diria, ostres Oriol, això és de perogrullo, no? Això ho fem cada dia nosaltres, les persones. No amb el cotxe, o
potser sí, potser algú que vam cint americana i va tapant, però ho fem amb el cos, per exemple. El cos ens parla cada dia, el cos ens diu coses. Quants aquí heu tingut alguna vegada dolors de cervicals? O lumbars? O heu tingut també potser migranyes? O heu tingut també la mandíbula tensa? O potser heu tingut dolors de panxa? És a dir, al final, el cos ens va dient coses, no? Són emocions que no han estat ben gestionades. Al final, aquelles emocions que la ment calla, el cos expressa, parla. Però ho fa amb un llenguatge diferent. Ho fa amb el llenguatge del cos. I el cos sempre comença igual. Comença amb un xiu-xiueig, comença com dient-te que hi ha alguna cosa que no va bé. I tu, aquí, doncs què fa la gent? Pastilla. Pang. Em fa mal el cap, pastilla. Pang. Que a vegades és útil i a vegades és necessari. Però a vegades també potser podríem escoltar què necessita el cos. El cos, si no li fem cas, puja de volum, com una ràdio. Ah, no em fas cas? Vinga, puja la música. I llavors et comença a parlar amb un to ja més fort. Que hi ha alguna cosa que no va bé. I què fa la gent? Vinga, pastilla. O s'oblida, no? O tapa. Com no li fem cas, què fa el cos? Adivineu què fa el cos. Què creieu que fa? Puja el volum. Vinga. Llavors ja et parla amb un to més gran. Que no va bé la cosa. Llavors la gent ja torna la pastilla. I ja quan el cos veu que no li fas ni cas, ni punyetero cas, sabeu què fa el cos? I ja crida. I què vol dir cridar? Una malaltia, un trastorn, una crisi, moltes d'aquestes situacions, que és com o pares o pares, és el que dèiem al motor. El motor al final treu fum, doncs el cos al final és el nostre vehicle, és el nostre cotxe que tenim en el dia a dia o per tota la vida. Per tant, la idea és que en lloc d'arribar a aquests extrems, escoltar el nostre cos. I què podem fer amb això? La idea és començar també a treballar amb les emocions. I aquí hi ha una tècnica que és la tècnica de les 3 C's. C com de casa. La primera, C, és de ser conscients. Si tu no ets conscient del problema, no el pots canviar. Què es fa quan hi ha una sessió de teràpia grupal o teràpia a nivell de molta gent? El primer punt, com heu vist a les pel·lícules, que també es pot fer a la vida real, és hola, me llamo Juan, o me llamo Pepe, o me llamo Maria, i com continua? Tengo un... problema. Un problema, no? La gent, al principi, si no reconeix un problema, no el podem arribar a canviar. És com si jo tingués un atac a la camisa o en el polo, i aquesta taca, si jo no em dono compte, què? Puc fregar la taca? Oi que no? És com si tu, d'alguna forma, et fa mal a l'alè. Imagineu-vos que heu menjat a l'Iol, no? Venim d'aquí a fer un menú en un bar de la zona, ostres, un menú d'aquells potents, eh? Amb alioli, salseta... I què passa amb el nostre alè? Què? Canta, no? Si no hi ha ningú que ens digui, que et fa pudor l'alè, què passa? Que anem agafant la gent, anem abraçant la gent, anem fent dos petons, anem parlant, fins que hi ha algú que diu, compte, vols un esmin? Ah, o vols un carmelet? I tu, per què? És que canta, no, l'alent? Això és el mateix, si no ets conscient, no pots canviar, és el que dèiem del problema. Jo no reconec, jo no tinc cap problema, jo tot bé, tot va bé. Clar, estàs negant. I quan tu negues una cosa, què fas? Fas que això t'acabi controlant. Carl Gustav Jung, que era un psiquiatre suís, deia aquello que tu niegues, te somete. I que deia també, era un home que havia estat fent teràpia durant molts i molts anys, més que l'Anna i jo junts, que és la meva sòcia i parella, i deia que la gran majoria de gent de la consulta passava més temps negant i justificant els seus problemes, de jo no tengo ningún problema, jo aquí vengo para charlar, pero no tengo ningún problema, en lloc de resoldre'ls, acceptar-los i resoldre'ls. Per tant, la primera C, quina és? C... què? Conscient. Conscient. Si no soc conscient, no puc canviar. Primer punt. Segona C. La segona C és canalitzar. He de fer que les emocions es puguin moure. Us recordeu del terme o l'arrel llatina d'emocions? Quina era? Emovere. És a dir, moviment, energia en moviment. Les emocions són com els rius. Si tu un riu i poses pedres, troncs, fulles, branques, el riu al final què passa? Flueix? No. Poden passar dues coses. O el riu pot ser que es desbordi, perquè tenim molta energia, no? Això és el que ens passa quan estem molt enfadats, o amb molta ràbia, o tenim molta pena, podem explotar, no? Heu vist alguna vegada algú explotar de ràbia? Sí, no? Sí. Veure algú que diu, ostres, ha explotat. Bueno, ha explotat per què? Pues perquè hi havia alguna cosa que l'estava frenant, estava fent que s'acumulés. O la segona opció, que jo crec que també és pitjor, que és que l'aigua estancada és aigua que es podreix. I l'aigua podrida fa pudor. És a dir, són emocions que hem tingut i que com estan guardades no les hem tret.
Per tant, són emocions que ens acaben podrint, ens acaben fent que per dintre estiguem malament. Llavors, la idea o quina consigna és, totes aquestes emocions, hem de treure-les. Una forma molt fàcil de començar a treure emocions, o treure també tensions, és a través dels estiraments. Així que, voleu començar a treure tensions? Qui vol començar a treure tensions? El primer punt és, anem a fer el mateix que faci jo. Amb els braços amunt, cap amunt, juntem i estirem cap amunt. I ara cap a aquest costat. I ara cap a aquest altre, sense fer-se mal. Jo no pago el fisio, que no ho sabeu. Lentament cap enrere. I lentament cap endavant. Molt bé. Ara podem fer una mica de deixar anar. Fixeu-vos. Quan un gos i un gat s'acaben de barallar i se separen, què fa el gos o el gat? S'estiren! Treuen la tensió! I tu diràs, ostres, com pot ser que un gos i un gat sap fer millor, sap treure millor les tensions que jo, que sóc un humà, que sóc aquí una ment pensant i irracional? Doncs sí, els animals a vegades són molt més llestos, jo crec, que alguns humans, que alguns, depèn de quins. El punt és que cada cop que estem fent estiraments, estem fent que el cos es relaxi. Si el cos es relaxa, també és la forma de treure tensions. A més, generem endorfines, que és una substància que té el cervell, és una droga natural. Jo sempre als joves els dic que el lloc on hi ha més drogues, els dic, sabeu on és el lloc on hi ha més drogues? Hi ha joves que es posen un cara així de... On? I els dic, aquí, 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 entre orella i orella. Perquè aquí al cervell hi ha una farmaciola, hi ha una farmàcia capaç de generar un munt de substàncies, però de forma natural, clar, s'ha de treballar. Per tant, la idea és, activem aquestes hormones per poder sentir-nos millors. Llavors, ara, amb aquest exercici tan senzill d'estirar-nos, estem fent que hi hagi endorfines. Una segona pràctica és a través de la respiració. Si heu conegut algú que té ansietat o que ha tingut ansietat, moltes vegades us diuen, ostres, Oriol, és com si tingués un pes en el pit. Us sona aquesta frase de, és com si alguna cosa m'apretés aquí. Sabeu què és el que els apreta, realment? Que com han estat en una situació de tensió tan forta, la respiració que fan o que han fet és curta, ràpida i seca. Què vol dir? Així és com respira algú que està amb por o amb ansietat o angoixa. Què estàs fent? Estàs fent aquesta part del pit que es contracturi, que hi hagi una contracció. Per tant, l'ideal és respirar de forma profunda, respiracions profundes, i ara en farem una. La idea és que tota la caixa toràcica es mobilitzi. Llavors, l'exercici molt senzill és respirar omplint al màxim els pulmons i el deixar anar de forma molt suau, molt lenta i amb la boca petita, com si mengéssim un espagueti. Sí? Faig una primera demostració i fem després tots conjuntament. Inhalo, omplo pulmons, el màxim que pugui i deixo anar. Tot al màxim, vale? Vinga, a la una, a la dos, a la tres. Respirem, inflem pulmons i deixem anar. Molt bé, respirem normal, podem seguir a la tres, ara respirem normal i quan estiguem preparats tornem a fer una respiració normal, aquestes, perdó, una respiració que siguin profundes. Una, dues i tres. Inhalem. Inflem pulmons i deixem anar. Molt bé. Respirem normal per no marejar-nos. A vegades hi ha gent que diu, ostres Oriol, això em mareja una mica. Això vol dir que no estem acostumats a respirar d'aquesta manera. Penseu que la gran majoria de persones respira malament perquè anem amb tensions, no? Anem corrent amunt i avall i respirem, no? Aquest tipus de tensió. Vinga, ens falta una, no? La tercera vegada. I inhalem. I deixem anar. Molt bé. Un aplaudiment per tots i totes. Molt bé. Fixeu-vos, per respirar així hem de ser conscients. És a dir, hem de dir-nos, que vaig accelerat, que vaig accelerada, he de començar a baixar el ritme. Llavors, la millor forma per poder incorporar un hàbit a la vostra vida és juntar-lo amb un altre hàbit. Si us dic, a partir d'ara començareu a sortir a córrer cada matí a les 5 del matí. Em direu, tururú, sortiràs tu a córrer, no? Però si us dic, ostres, comença a córrer o comença a sortir a caminar quan vagis, per exemple, a buscar els nets, o a comprar el pa, o a comprar no sé què. En lloc de només anar a comprar i t'hi quedes, ja que hi estàs, aprofites i què fas? Fas una volta més. Què és més fàcil, això o a les 5 del matí? Aquesta part, no? Aquesta part de poder acompanyar-ho amb un altre hàbit. No perquè a les 5 del matí sigui més o més fàcil, perquè podria ser a les 10 del matí, o a les 8, o a les 12, sinó perquè ja hi ha un altre hàbit que ja el tenim associat. És a dir, ja hi ha una altra acció
que nosaltres fem que es vinculi, que és que igualment he de sortir, no?, a comprar el pa, o a fer una volta, o a veure els nets, o a veure els fills, o el que sigui, o a treballar, o el que sigui. Per tant, la millor forma per poder practicar la respiració és cada cop que aneu al bany. Què vol dir això? Cada cop que vagi al bany? Sí. Per què? Perquè veu que tots i totes hem d'anar al bany a pixar i cagar? Sí o no? Parlar malament, però és així, no? Tothom va al bany en algun moment del dia. Doncs ja està, és, vaig al bany i aprofito per respirar. Així sé que no m'oblidaré d'aquest exercici. És una tonteria, però poseu-ho en pràctica. Proveu. I anem a fer un tercer, que aquest també us agradarà, que és l'exercici també de poder treure tensions. Llavors el que farem serà, apretarem amb els punys, aquest és per la ràbia, és molt divertit. Això es diu la respiració del drac. Llavors ens hem d'imaginar, això és per quan estigueu un dia molt, molt enfadats, molt enfadades, que a vegades amb això de la zona que tenim aquí, de la zona verda, no? Potser hi ha algun que està una mica enfadadot, no? Llavors, abans de fer alguna cosa, doncs anem a fer la respiració del drac. En què consisteix? La idea és, connecto amb allò que em fa ràbia. Primer de tot, apreto amb els punys, ho explico tot i ara ho fem. Apreto amb els punys, inhalo. Llavors, ens hem d'imaginar com si fóssim un drac, com si tinguéssim aquesta ràbia dintre a l'interior i vull treure aquesta tensió. Llavors, és com treure l'aire, però com si fos una flamarada. Com, com de cop. Has de fer com que soni, que faci com ràbia, que faci com força. Llavors, és un exercici que és divertidíssim. O sigui, ara em veureu a mi i us divertireu, us riureu moltíssim. Però si us rieu, què vol dir? Que ja estem canviant, no?, l'emoció de ràbia per una altra, sí? Faig una demostració, vull que us ho passeu bé, perquè després sabeu vosaltres el que fareu en exercici. Llavors, penso en la zona verda, o penso en allò que em cabreja. Com que trec la ràbia, vale? Important, si ho feu a casa, aviseu, vale? Perquè tira, ostres, el meu marit, la meva parella, el meu company, o qui sigui, s'ha tornat. Sí? Preparats, preparades? Primer pensem allò que ens cabreja, sí? Allò que ens faci amb ràbia o tensió, o que vulguem treure la ira. Sí? Tothom té alguna cosa? Si no, és fàcil, eh? Només cal sortir al carrer i veure el que hi ha a la terra pintat. Sí? Ho tenim? Doncs vinga, a la vegada, eh? Vinga, inhalem. Com de cop, no? Què? Com va l'energia? Oi que senta bé, no? Això de treure la tensió. Important també, no feu a les 12 de la nit, perquè el veí dirà, truco a serveis socials o truco a la policia. Llavors, l'important és que no es quedi dintre. Quants aquí heu vist la pel·lícula de R? Us sona de R? Aquesta mena com d'ogre amb les orelles verdes? Si no, és una pel·lícula divertidíssima, la podeu trobar també per Netflix. R, que al final hi ha una escena que diu al seu company, que té un burro que parla, és l'asno que parla, li diu, mejor siempre fuera que dentro. Llavors, aquesta broma que diu, que ho fa més amb el tema dels pets, també serveix per les emocions. Quan tu tens emoció i te la guardes, la guardes, això al final passa factura. Per tant, tot el que sentim, i jo, anar traient-ho al llarg del dia. Què més podem fer per poder canalitzar emocions? Podem també escriure el diari emocional. És una llibreta, ara hi ha molta gent que diu, jo ja no escric perquè m'agrada més amb el mòbil. Doncs amb el mòbil. Però la idea és que tu tinguis un espai on tu puguis escriure també com et vas sentir. I no és, querido diario, hoy ha hecho calor. No va d'això, va de com ens sentim. Ostres, avui m'he sentit trist, m'he sentit trista, o m'he sentit així, o m'he sentit content, també. Sobretot, aquí posa molt d'èmfasi en els homes. En les dones, també, però sobretot en els homes. Els homes hem viscut una cultura, i jo crec que tots us sentireu identificats, en els que quan teníem una emoció, la gran majoria d'emocions eren negades. Els homes, us sona aquesta frase de los hombres no lloran, o los hombres lo aguantan todo, o ser un hombre y tú puedes, no sé què, aquests comentaris. Això ha fet molt de mal als homes, perquè ens ha instaurat a la ment que els homes no podem plorar, que no podem treure, que no podem buidar, i què ens passa al final? Que aguantem, i acumulem, i ens anem posant a l'esquena, i al final què passa? Explotem. Les dones també tenen el seu, pobretes, eh? També hi ha hagut també comentaris com no llores, no tengas miedo, ser una mujer de bien, no? Aquestes coses que també ens deien, no? Però això és important tenir present que aquestes invalidacions emocionals són tòxiques, és a dir, que no ens ajuden. Per tant, és important també que deixem ja de dir-nos-ho. Si veiem algú plorar, és al revés, és, ostres, creu, deixa-ho córrer, no? Deixa que surti. Quan tu estàs, per exemple, sortint a córrer o fent footing, oi que tothom sua? No hi ha ningú que no sugui, no? Tu t'imagines algú que estàs de proper sortint a córrer i et digués, no, que no sues, que no suïs? Què seria estrany? És el mateix amb el final amb el plor. Quan un plora, està alliberant, està traient les tensions. És més, a nivell de cervell, està generant unes substàncies que es diuen leoencefalines. Les leoencefalines
són analgèsics naturals. O sigui, quan tu et fa mal al cap, et prens un paracetamol, no? Això et genera un analgèsic que fa que el teu sistema relaxi o es calmi. El mateix succeeix quan un plora. Quan ens donem el permís per poder plorar, estem fent que això es generi en el nostre cervell. Ostres, aprofitem aquestes drogues naturals. En lloc de prendre coses de fora, per què no aquest tipus d'exercicis? O simplement respirant i ajudant a que ens calmem, a que ens relaxem. Fixeu-vos, quan un nen està molt nerviós, aquest nen el que necessita realment és que hi hagi algú que pugui potser calmar-lo, abraçar-lo o estar al seu costat, simplement fent que es pugui relaxar. I què fan molts pares i mares? Castigat! O no hauries d'estar enfadat, o no t'hauries d'enfadar. I què estem fent? Estem tapant les emocions. Aquest nen o nena es traga aquestes emocions, i ja sabem què passa quan es traga, no? Com l'aigua podrida, què fa al final? Què fa? Pudor. Exacte. Per tant, tenim algunes tècniques per poder també començar a treure les emocions. Una altra tècnica que també tenim és el fet de valorar-nos més, que això està molt lligat amb l'autoestima. Tots i totes, pel fet d'estar aquí, ja heu complert un objectiu, que és que la vostra salut mental, emocional, física i espiritual estigui molt millor. Fixeu-vos, en el dia, cada dia, entre 100.000 a 200.000 persones no es desperten cada dia. Això és una estadística real. Per tant, el fet que avui us heu llevat és un miracle, no? Però no en som conscients, tampoc. Quants d'aquí heu pogut esmorzar aquest matí? La majoria, no? Pogut menjar alguna cosa, no? Sabeu quanta gent, per exemple, en el món no pot esmorzar o tenir més d'una patata al dia? Més de 100 milions de persones. Es diu ràpid, eh? O més. Quanta gent, per exemple, té una llar? Hi ha molts que no en tenen. Quanta gent pot vestir la roba que vol? Hi ha gent que no en té. Quanta gent pot, potser, doncs, seguir formant-se i educant-se? És a dir, al final tenim moltes coses per les que podem donar gràcies. Donar gràcies és una forma també de connectar amb aquests estats d'emocions que ens fan sentir bé. Una altra també és felicitar-nos. Llavors, el fet que estigueu aquí també i heu vingut a la conferència és una forma també de poder felicitar-vos. Llavors, simplement, amb la mà dominant, sou dretans o esquerrans? Mà dreta, els dretans, mà esquerrana, els esquerrans. El que farem és, posarem la mà a uns 45 graus, tots plegats. Sí? Si sou dretans, així, posem la mà així. Vale? I a la 3 farem tots el mateix que faci jo. Sí? Una, dos i tres. Clap, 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 clap. Molt bé, em felicito. Em felicito. Molt bé. Això que és una tonteria, el que estic fent és, m'estic valorant. M'estic valorant per haver vingut avui, però m'estic valorant perquè he pogut doncs, avui doncs, complir amb una sèrie d'objectius, de coses que han estat bé. Si no penso en res gran, puc dir, ostres, estic viu, estic respirant, tinc gent a qui puc estimar, tinc gent que m'estima. Aquests són els elements que també ens ajuden. Un altre molt senzill també és el contacte físic. El contacte físic ens ajuda també a generar l'hormona de l'amor. Penseu que quan estem, per exemple, enamorats, hi ha algú d'aquí de la sala que estigui enamorat o enamorada? També pot ser de la vida, eh? A vegades hi ha gent que diu, de la vida! De la vida, de la vida! Quan estem enamorats, generem unes hormones que són la oxitocina. Són hormones que ens ajuden també a connectar més amb el nostre entorn. Però si voleu també connectar amb la hormona de l'oxitocina, simplement és el fet de poder agafar-li la mà a algú al voltant. Llavors, vull que us apropeu una miqueta més. Sé que esteu una mica distants. Vull simplement que us dongueu la mà, simplement, com un contacte, un contacte físic. Doneu la mà a un company aquí, un company. Això que sembla molt de missa, no?, d'anar a missa o d'això, en realitat ens permet ser humans. Fixeu-vos, durant la pandèmia ens podíem tocar, abraçar... No, oi que no? Es va perdre molta humanitat. Quan tu agafes la mà, quan tu toques algú, quan tu palpes, quan tu mires la mirada, quan tu connectes amb el somriure, estàs també generant aquesta oxitocina com si estiguessis enamorat. Una abraçada de més de 7 segons fa que generis també en el cervell molta oxitocina. Per tant, que podeu descansar, està bé? Molt bé. Les gràcies a tots i totes, un aplaudiment per tots i totes. Molt bé. Jo us diria, quan va ser l'última vegada que vau abraçar algun amic o familiar? Ah, jo no, que no l'abraço. Ah. O quan va ser l'última vegada que li vam dir a algú proper que l'estimava? Ja ho sap. No, no ho sap. Això ho sap, ho dius tu. No, és que ja a casa no ens diem mai que ens estimem o que ens apreciem. Ostres, digue-li a aquella persona. També és veritat que el primer dia que li diguis, el primer moment que li diguis, quedarà al·lucinat, dirà, què et passa? No? Però ostres, per què no li podem dir a algú del nostre entorn, el nostre fill, la nostra filla, marit, dona, amic, company... Hòstia, tio, et valoro, o t'aprecio, o t'estimo. Ostres, sona com fort, no? Però el que és fort és que veiem fort que hem de dir aquest tipus de coses, que no sigui natural, que no sigui el més normal. A què es deu això? Que no ens han educat amb aquesta cultura. Ens han educat a la cultura de que abans no es feien tants petons ni tantes abraçades, no? Sobretot més amb els homes, no?
A vegades el pare o l'avi o que sigui no es feien petons, no? Es donava la mà, no? O es deia inclús el nom de senyor, no? Fa molts anys. Bé, la idea és que puguem també trencar amb això per tenir més vincle. Al final, tots estem en aquest planeta per poder rebre d'un amor. És l'únic que en aquesta vida ens emportem i donem. Fixeu-vos, tot el que és les nostres possessions de roba desapareixeran. No hi ha ningú que s'emporti res a l'altre món. O almenys que hagi tornat per dir, que m'hem donat un xalet aquí, entre els núvols. Tot el que són la roba, tot el que són les possessions, els diners, tot això desapareixerà amb vosaltres. Què és el que ens emportarem? Només l'amor. És l'únic que ens queda en aquesta vida. Sona fort, eh? Però és que fins que no ho penses, dius, hòstia, no és veritat. Hi ha una dona, que és la Bonnie Brown, que ella és una infermera, que durant molts anys, no sé si us notava el timbre, potser, potser hi hagi algú que vulgui també entrar. Ara ja estem arribant al final, eh? Ja estem acabant de tancar. La Bonnie Brown, que és aquesta dona que va estar durant molts anys cuidant a malalts de paliatius, és a dir, gent que estava morint, va arribar a la conclusió de que la gent al final dels últims dies té 5 grans arrepentiments. I són 5 arrepentiments universals. Vol dir que la gran majoria de persones, sigui al Japó, sigui als Estats Units, sigui a Austràlia, ja estava a Sydney, com qualsevol lloc, tothom té aquests 5 grans arrepentiments. Els voleu saber quins són aquests 5 grans arrepentiments? Sí? El primer és no haver sigut més feliç a la vida. Hòstia, més feliç. Ens hem centrat sempre en els problemes, no? Com deia Mark Twain, he vivido una vida llena de problemes, la gran majoria d'ells nunca llegaron a ocurrir, no? Hem estat sempre allà preocupant-nos i donant-li voltes i no sé què. Ostres, i si ens centréssim més en el dia a dia, no? Ostres, estic aquí amb companys, estic disfrutant, estic gaudint de la xerrada, m'ho estic passant bé. El segon gran arrepentiment és haver treballat en excés. No hi ha ningú en el seu llit de mort o en el seu moment de morir que digui ojalá hubiera trabajado más. No, això és raríssim, no? Sona raro, no? La gent què diu normalment quan està morint? No diu haver treballat més, què diu? Tant de bo que hagués estat més amb la família, més amb els amics, més gaudint de la vida, no? O sigui, aquest és un dels grans arrepentiments. El tercer arrepentiment és no haver-se dedicat al que realment ell o ella volia. És viure la vida d'un altre. Ostres, mi padre o mi madre quería que yo fuera tal cosa. O els meus amics o els meus germans eren no sé què i jo vaig dedicar-me a això o altre, no? Ostres, i tu què volies ser? No, jo volia ser, no sé, pintor, o escultora, o autor, o el que vulgueu, no? O arquitecte, el que sigui. Bueno, però per què no ho va ser? Bueno, perquè el meu entorn em va marcar en aquesta línia. El quart és que no vam arribar a... o vam perdre el contacte amb els amics i amigues de la infància. Quants d'aquí potser no heu tingut vincle amb gent de fa molts anys, no? Doncs que sapigueu que ara, amb el tema del Facebook o de l'Instagram, es pot ajudar també a poder doncs, tenir aquest tipus de vinculacions, no? Algú d'aquí ha pogut tenir algun contacte amb algun amic o amiga de la infància de fa molts anys? Sabeu que si poseu el nom a Google moltes vegades surten els perfils? Poca broma, eh? Fer un retrobament amb els vostres amics o amigues de la infància pot ser també una gran oportunitat per poder també sentir-se millor. I sentir que també que hi ha aquesta vinculació. Hi ha algú d'aquí que mantingui alguna amistat de quan anava al col·le? O quan era molt més petit? Vale, potser això. O sigui, mantenir aquest tipus d'amistats també és una forma de poder viure la vida. I l'últim gran arrepentiment sobretot és això, no haver viscut una vida plena de passions, no? D'haver viscut també allò que a tu t'apassionava o realment t'omplia, no? A vegades hi ha moltes coses que ens omplen, però no hem arribat a realitzar, no? És el somni aquest de dir, ostres, a mi m'hauria agradat anar a París, però no he anat a París. O haver viatjat a tal lloc i no haver-ho complert. Hi ha algú d'aquí que tingui algun somni de viatjar a algun lloc i encara no l'hagi fet? A on voldríeu viatjar? Sempre n'hi ha un. A on? Digue'm un nom. Japó. Al Japó. Vale. On més? On voldríeu viatjar? Jo al Perú, deia. A on? Al Perú. Al Perú, molt bé. A on voldríeu viatjar? Egipte. Ah? Egipte. Egipte, molt bé. A on voldríeu viatjar? M'agrada volar. Vale. Pot ser en cotxe o pot ser en tren. O en barco? On t'anaria a viatjar, si pogués viatjar a qualsevol lloc? Potser a Austràlia. Austràlia, molt bé. Bueno, en barco pots fer-ho, però pren-te un calma, eh? Va bé, amb un ritme tranquil. Maria, on t'anaria a viatjar, si pogués viatjar a un país? Si es el sueño, yo ya lo he realizado. Lo he realizado ya, perfecto. Fantástico. Pues mira, tú ya, en el hecho de muerte, ya haces el check. Esto ya lo tengo hecho. Uno menos. Segur de gent que es mor i diu, ostres, m'ha faltat això altre. I és això el que d'alguna forma hem d'evitar, no? Perquè això també és un tema de salut mental, no hem d'arribar a aquest extrem. I ja per acabar, que crec que estem fora ja de l'hora,
L'últim punt, l'última part, que és les creences de com poder cuidar-nos més, com poder valorar-nos més i com poder també tenir prioritat a la nostra vida. Vull que penseu ara mateix en que esteu en un avió. Sé que no t'agraden els avions, però fem-ho mentalment ràpid, no? Si us fixeu, en els avions, quan surten els assistents de vol, et diuen portes d'emergència, al fons, a dreta. Endarrere, als extrems, no? I diuen, i en el cas que hi hagi una pèrdua de pressió de la cabina, baixaran unes què? Unes? Mascaretes. Sisplau, posis vostè primer la mascareta. Per què? Per què diuen això? Per què no li poso el meu company? Per què no li fico el meu fill? T'hi pots quedar tu primer. Exacte, és la mascareta d'oxigen. Si no te la poses tu primer, què fas? No pots ajudar. T'ofegues. Per tant, això és igual que la vida. Hi ha un concepte que vull que us graveu aquí, que és el de ser sanament egoistes. La paraula egoisme, egoista, uf, sona fatal, no? És horrible aquesta paraula. Però per això li posem sanament. Què vol dir ser sanament? Vol dir que primer ens cuidem de nosaltres. Si tu no et cuides, no pots cuidar els altres, no pots cuidar els altres. Si tu no estàs bé, no estàs amb energia, no estàs amb força, no estàs amb capacitats, tu pots això donar-li al teu fill, a la teva filla, als teus nets, als teus amics, als teus familiars, oi que no? Li dones una bírria d'energia. Això és com una font, com si anéssim a Sant Mateu, una font de muntanya, que la font aquesta no es retroalimenta d'aigua. Una font que no es retroalimenta, què li passa al final a la font? Se seca. Fa no molts mesos vam estar amb sequia, no? Amb sequera. Per tant, una font que no rep és el que ens passa a les persones. Donem i no rebem. Això ens passa perquè no tenim interioritzat qui és la persona més important d'aquesta vida. Ara, tots i totes, si sou dretans amb la dreta, si sou esquerrans amb l'esquerra, fem així amb el dit. Tots amb el dit. I vull que a la de 3, important, a la de 3, a la vegada, tots junts, m'indiqueu qui és la persona més important que hi ha a la sala. Una, dos i tres, la persona més important. A veure els dits, a veure que ningú baixi el dit. Fantàstic, escolta, un aplaudiment per tots i totes. Heu fet molt bé les tasques, eh? Aquest exercici que és tan senzill, al·lucinaríeu quan hem fet aquesta xerrada amb molta més gent, la gent assenyala el company, assenyala la dona, assenyala el marit, m'assenyala a mi, jo dic, no, jo no soc cap persona, jo estic aquí per servir-vos, per donar-vos també ajut i acompanyament. Qui és el problema? Que la gent no té interioritzat que si ells no es prioritzen, i això no és dolent, perquè vivim en una societat en la que, oh, penses molt en tu, no, al revés, penso en mi perquè jo quan estic bé puc donar, és així, és un tema energètic, si jo no estic bé no puc donar als altres. Per tant, quan comencem a prioritzar-nos és quan comencem a fer els canvis. I ja per tancar, que sé que estem ja fora de l'hora, Josep, sé que ens hem allargat una miqueta més, la idea és que si jo començo a cuidar-me, puc cuidar els altres. Però per tant, per arribar a aquest nivell, he de ser també conscient de que hi ha responsabilitats. Igual que el meu amic que conduïa, no?, i no veia la senyal, tots i totes som responsables de la nostra vida. I ara anem a fer l'últim exercici, amb això tanquem. Vull que tots poseu les mans al volant, com si fos el vostre cotxe. Recordeu-vos que el vostre cotxe què és? És el cos, no? És el vostre vehicle, és la vostra vida, no? I vull que repetiu tots junts amb mi. Jo sóc responsable de la meva vida. Jo escullo cap a on vull portar la meva vida. Jo escullo cap a on portar la meva vida. Jo escullo viure una vida plena i saludable. Jo escullo viure una vida plena i saludable. Molt bé, un aplaudiment per tots i totes. Això és ser responsables. I la responsabilitat és la capacitat de respondre. Així que tots i totes que esteu aquí presents ja heu començat a fer aquest primer pas per ser responsables. Ara fixeu-vos en quin peu us aixequeu, important. Però ja heu començat a ser responsables de la vostra salut mental, emocional, física i espiritual. Així que esteu en el bon camí. Moltes gràcies. Ara tancarem la gravació per si voleu fer preguntes o dubtes, si hi ha alguna cosa que voleu també comentar.